Després del descens del desembre i d'un lleuger increment al gener, l'atur a Terrassa ha tornat a baixar. I aquest cop, amb la particularitat que ja torna a estar per sota de les 23.000 persones, una barrera que s'ha superat més rere més des del juliol del 2012. És el primer febrer amb descens d'atur des del 2007. Concretament, a 28 de febrer, la ciutat registrava 22.848 aturats. Són 339 menys que el gener, un descens de l'1,5%. Tot i la baixada, la taxa d'atur es manté per sobre del 20%. Respecte al febrer de l'any passat, el col·lectiu de persones sense feina ha baixat en 1.421, un 5,9%. En el conjunt del Vallès Occidental, l'atur també ha baixat, en aquest cas, un 1,2% i gairebé 1.000 persones menys que el gener. Avui hi ha a la comarca 81.923 desocupats i torna a situar-se per sota dels 82.000 per primer cop en dos anys. La taxa d'atur comarcal està ara en el 17,36%. Si comparam les dades amb les de l'any passat, el col·lectiu de persones sense feina ha baixat en 5.747, un 6,6%. El conjunt de Catalunya en l'atur s'ha reduït en 4.285 persones, mentre que l'estat el descens ha estat menor de menys de 2.000. La SACOT valora positivament totes aquestes dades i confia en mantenir la tendència tot l'any. La patronal insisteix en la necessitat de desplegar amb urgència polítiques actives i innovadores que fomentin la contractació per part de petites i mitjanes empreses. També demana que es redueixi la quota patronal a la Seguretat Social. La Generalitat aprova la memòria per una nova llei que gravarà els pisos buits de bancs i empreses. La normativa que podria estar enllestida el pròxim gener faria que els habitatges buits durant més de dos anys paguessin el doble del que ara paguen per l'impost de béns immobles. La majoria d'aquests habitatges, amb mans sobretot d'entitats financeres, es troben a l'àrea metropolitana i a l'entorn de les capitals. A l'entorn d'uns 15.000 habitatges, que són els que estan en una setantena de municipis que hem acreditat que hi ha o que tenen una demanda d'habitatge acreditada. Per tant, ens centrarem en uns 15.000 habitatges que en aquests moments es troben repartits per uns 70 municipis, bàsicament de l'àrea metropolitana, també del Camp de Tarragona i de Girona i puntualment de la ciutat de Lleida. Des de l'Ajuntament se celebra la implicació d'altres administracions en el que es considera una greu problemàtica social, amb l'objectiu d'estimular les entitats bancàries a que cedeixin els pisos buits per al lloguer social. S'ha de fer reaccionar com siguin aquestes entitats financeres. Nosaltres ho fem amb les mesures, els instruments que ens dona la llei i entenem doncs, que aquest impost s'assumiria a, a totes aquestes mesures de pressió per fer aconseguir un objectiu final, que és que els pisos trobin persones en un lloc on hi ha demanda d'habitatge i es puguin ocupar. Intentarem doncs, obrir diferents fronts amb l'objectiu final que no es cobra multes, no, no és eh, ser sancionadors davant d'aquesta realitat, sinó que els pisos s'ocupin. En els pròxims dies s'enviaran una desena de sancions més dels 725 expedients oberts per l'Ajuntament a entitats financeres amb pisos en desús. D'aquests expedients s'han presentat 702 delegacions, de les quals se n'han admès 280. La Generalitat comptabilitza que aquest any faran falta un miler d'habitatges de lloguer social que podrien sortir al mercat arran de la pressió dels propietaris dels pisos. El programa d'Horts Urbans de Terrassa posa en marxa vuit projectes quan es compleix un any de la seva aprovació en el ple. Aquesta iniciativa, anomenada Conreant Terrassa, posa a disposició de diverses entitats sense ànim de lucre 7.500 metres quadrats d'espais que estaven desocupats, com solars sense edificar i zones pendents d'urbanitzar. Per tant, el balanç és molt positiu en el sentit que bueno, pensaven que aquest programa podia respondre doncs, a una necessitat no? de, que tenien les entitats de, de la ciutat i efectivament doncs, hem pogut constatar que, que, que és així. Així es pretén recuperar aquests terrenys per l'ús hortícola d'autoconsum, donar suport a projectes amb finalitats socials i facilitar la generació d'espais basats en la participació i en l'autonomia ciutadana. L'àrea de medi ambient s'ha encarregat de l'adequació dels espais, fent els tancaments, habilitant el sol per ser treballat i instal·lant una escomesa d'aigua de rec. I ha destinat 15.000 euros. A partir d'aquí, són les pròpies entitats les que han de generar dinàmiques de col·laboració entre elles i de col·laboració, diguem-ne, amb, amb el seu territori per tirar endavant el seu projecte, perquè és el seu projecte. Eh? I, per tant, el rol de l'Ajuntament és diferent del que ha estat fins ara, de facilitar, d'impulsar, però no de diguem-ne, un rol actiu de tutoritzar o de facilitar, diguem-ne, recursos que en aquests moments no tenim. Dels vuit projectes que tiren endavant, sis es fan en un espai públic i dos en un espai privat, cedit de forma gratuïta en custòdia per part del propietari. En els casos de titularitat privada es preveu un programa d'ajuts amb repercussió al Libi. Les iniciatives en marxa tenen com a finalitat principal l'ambiental i la promoció de la salut, però també n'hi ha en vessant social i solidària. A l'hor urbà del districte 2 hi conviuran les iniciatives de les associacions de veïns de Torressana i Montserrat, l'AMPA de l'Escola Ponent i l'Associació Can Anglada Jove. Tenim un sueño aquí de mejorar el barri i, por lo menos per el autoconsumo y i ara amb com hem aconseguit aquest terreny. Volem fer cultivar hort, productes per primera necessitat, diguéssim, per menjar i, i ensenyar una mica com es pot cultivar, aprendre... Actualment hi ha sis projectes nous en fase de redacció i de recerca d'espai que s'impulsaran durant el 2014. Les obres del metro de Terrassa al torrent Moner ja s'han acabat. La Generalitat ha comunicat a l'Ajuntament de Terrassa la fi dels treballs de reurbanització d'aquesta zona del parc de Vallparadís, on s'ha ubicat una de les sortides d'emergència. El passeig central del parc i els accessos són ja transitables i en les properes setmanes s'obriran també les àrees enjardinades que de moment es mantindran tancades per a permetre que la gespa plantada creixi en correctes condicions. La sortida d'emergència s'ha situat a mig camí entre l'estació de Vallparadís i l'estació del Nord i permetrà que en cas d'emergència es pugui sortir des de qualsevol dels dos túnels a unes escales que porten a una petita edificació que s'ha integrat de forma semisoterrada en un lateral del passeig central del parc. Al final dels treballs dels ferrocarrils de la Generalitat han permès aquest dilluns començar les obres d'estabilització del talús de darrere de la seu d'Egara, afectat per les pluges de la passada tardor. La intervenció consisteix a construir un mur de formigó armat al peu del talús. En la part superior del nou mur es col·locarà una tanca metàl·lica per evitar el pas de les persones. El termini d'execució és d'un mes i el cost de l'obra s'acosta als 58.000 euros. Tot i el descens de la població infantil amb només 50 nens i nenes menys que el curs anterior, la Generalitat mantindrà l'oferta pública i concertada pels alumnes de P3. En una reunió de la taula de planificació entre l'Ajuntament de Terrassa i el Departament d'Ensenyament s'ha acordat que aquest petit decreixement d'alumnes no variarà el nombre de grups previstos, que són de 60 per l'oferta d'escola pública i de 40 per la concertada. Tot i això, aquesta oferta prevista per als 2.751 terrassencs nascuts al 2011 s'acabarà d'ajustar després del període de preinscripció. El departament també preveu mantenir la mitjana de ràtios que és de 25 alumnes per aula per a B3 i de 30 alumnes per a primer d'ESO. Justament pel que fa a l'ensenyament secundari, la taula ha acordat que durant el 2014 realitzarà el projecte executiu dels nous instituts previstos a les Aymerigues i a Can Roca. Per l'ajuntament de Terrassa, l'augment de la població en els alumnes de primer de secundària per al pròxim curs fa necessari disposar dels equipaments en condicions. Tot i que els dos instituts ara en ubicacions provisionals van saltar de la primera programació a causa de la crisi, l'ajuntament ha aconseguit pautar alguns terminis per a l'execució dels dos nous centres. La taula mixta de planificació ha acordat noves reunions amb la voluntat de trobar respostes conjuntes a l'evolució de la població escolar i sobre el futur mapa dels centres d'ensenyament a la ciutat. L'equip femení de Waterpolo del club Natació Terrassa se li resisteix la victòria després de sumar un empat i tres derrotes en les darreres quatre jornades. Aquest dissabte el conjunt de Xavi Pérez ha perdut per 9 a 8 a la piscina del Saragossa, un equip que, amb aquest triomf, s'ha col·locat a només un punt de les Agarenques, que continuen sisenes. Semblava que el Natació resoldria fàcilment aquest compromís, ja que dominava 0 a 4 a l'inici del segon quart amb dos gols de Maria Cifuentes i dos més de Raquel Roldán i Maribel Cuesta però el conjunt aragonès ha remuntat de manera espectacular clavant un parcial de 7 a 0. Al descans, les locals s'havien col·locat a només un gol, 3 a 4, i a la represa la tònica ha continuat igual. Les terrasenques no han trobat la manera de superar la defensa del seu rival i el Saragossa ha agafat un avantatge de 3 gols, 8 a 5, a 6 minuts per al final que ja semblava definitiu. Ha estat llavors quan el natació ha despertat. Roldan, Jaume Gutés i Eugeni Pigat han col·locat l'empat a 8 a 2 minuts per la conclusió. Semblava que el triomf Garenc era possible, però un gol de Patricia Genzor a 29 segons per al final ha desfit la igualada. Aquest dissabte l'equip de Pérez té una molt bona oportunitat per retrobar-se amb la victòria, ja que rep a l'àrea olímpica el Cue, el Navarra, que encara no ha puntuat a la Lliga. L'esfèric ha derrotat aquest dissabte per 3 a 0 al Santa Maria del Pilar madrileny, en partit de corresponent a la 14a jornada de l'Hockey Lliga Femenina. Les agarenques han hagut de treballar de valent per derrotar un equip que lluita per evitar el descens de categoria. Regina Flix ha estat la clara protagonista del partit, ja que ha marcat dos dels tres gols de l'esfèric i ha enviat dues pilotes al pal. La primera d'elles en una falta directa als 17 minuts. Semblava que el descans arribaria amb el marcador inicial, però Flix ha aprofitat una bona acció al contracop iniciada per Marta Montpar per fer l'1 a 0. La mateixa jugadora ha vist com de nou la sort no estava al seu costat, ja que el pal ha evitat el segon gol al final del primer temps. A la represa, el conjunt de Guillem Pérez ha sentenciat després d'uns primers 10 minuts de cert equilibri. Flix ha estat l'autora del 2 a 0 i Anna Font de Glòria ha signat el tercer del seu equip en una bona acció col·lectiva és típic partit d'aquells que, que s'encallen perquè l'altre equip defensa molt bé, molt tancat dins l'àrea i costa molt entrar fins a dins i fins que no m'han acabat d'entendre com havien d'atacar doncs potser ens ha costat una mica més de lo normal, no? Però bueno, content, són tres punts finalment, tenim un zero en contra, també molt important. L'Esferic ocupa la vuitena posició amb 20 punts. Dissabte tornarà a jugar a casa davant del seu predecessor, el Sant Cugat, una bona oportunitat per sumar de nou tres punts i seguir escalant llocs a la classificació. La base dels clubs esportius és l'educació i els valors. Aquesta és una de les afirmacions que s'han pogut escoltar en el marc de la jornada, els nous reptes de la gestió d'entitats esportives en temps de crisi. L'expert en gestió Jordi Givert ha sigut un dels ponents i precisament el que afirma que el desenvolupament d'una entitat esportiva va lligat a l'educació però també, inevitablement, als recursos econòmics. Jo penso que la importància fonamental està en la persona i el seu creixement i, per tant, en l'educació i, per tant... En el fer que creixem com a persones en la societat, però per créixer com a persones en la societat necessitem disposar de recursos. I aquests recursos no ens venen del cel, sinó que els hem d'intentar gestionar nosaltres mateixos. Professionals de la gestió esportiva, però també alumnes dels centres com la Jovieta Manresa o l'Iesquercos de Sant Joan, han escoltat amb atenció les paraules de Givert, que defensa la gestió autosuficient. Hi ha entitats que ho fan bé, hi ha entitats que ho fan Uh, amb, amb molta il·lusió, però amb molts pocs recursos. Hi ha entitats que ho fan amb molta il·lusió, però amb molt poca formació. Uh, hi ha entitats que no fan més que pensar que han de viure del món de la subvenció. I jo penso que al darrere de qualsevol empresa d'èxit mai hi ha una subvenció, sempre hi ha una estratègia d'èxit. I, per tant, el que cal és generar entitats que tinguin estratègies per fer que el seu creixement sigui un creixement sostenible. La sala d'actes de la FUP ha acollit aquest monogràfic organitzat per l'Associació Catalana de Gestors Esportius Professionals i que també ha inclòs, a part de les conferències, visites a alguns dels centres esportius de la ciutat de Manresa i una taula rodona final. Tot plegat per ampliar el ventall d'alternatives i coneixements a l'hora de gestionar una entitat esportiva, actualment marcada en més o menys grau per la crisi econòmica. La Diputació de Barcelona i la Fundació Esport Solidari Internacional han signat un conveni de col·laboració per potenciar la participació dels ajuntaments de la província en accions de solidaritat esportiva i així reforçar les accions de responsabilitat social corporativa de la Diputació. Entre d'altres objectius, l'acord pretén que a través d'aquestes iniciatives esportives es pugui recollir material per a aquesta fundació sense ànim de lucre que es dedica a ajudar nens i joves a través de l'esport. En alguns casos que ja s'ha estat fent, fins i tot fora del, del conveni, el que s'acostuma a fer, doncs és, per exemple, aprofitar eh quan es fa la Festa de l'Esport de, del municipi, doncs per fer eh aquell dia una recollida doncs d'aquest material, no? Permet que molts ajuntaments de la demarcació de Barcelona coneguin la nostra entitat. Dos, ens permet arribar a molts pobles des del punt de vista de recollir de material esportiu i tres, home, ens permet eh, uh, un, un cert egoisme amb l'ego que té qualsevol entitat de dir, nosaltres tenim un conveni amb la Diputació de Barcelona. Esport Solidari Internacional ha repartit material per diferents països africans al llarg dels seus gairebé 10 anys de trajectòria. Iniciació als instruments, gravació, sonorització de directes, tècniques d'il·luminació, d'espectacles en viu o fotografia. Aquests són alguns dels cursos que Books Bauman ofereix al jovent de Terrassa. La preinscripció als tallers ja és oberta amb un total de 10 cursos que s'impartiran entre març i juliol. Aquests cursos persegueixen, segons l'Associació Cultural Indirecte, fomentar l'estimulació musical, provocar interès per iniciar-se en els instruments com la guitarra, la bateria o el baix. En definitiva, despertar la creació musical en general. Des de Bucs Bauman el que pretenem és oferir aquest primer tast en el, en el, de l'instrument, per exemple, en el cas de la guitarra, doncs una persona que no hagi tocat mai la guitarra, doncs poder-li donar les quatre eines i les quatre tècniques més bàsiques perquè després, un cop acabat aquest taller, que ja sabrà doncs, tocar algunes cançons i alguns acords, doncs, un cop acabat el taller ja pugui decidir si vol anar a una escola de música a perfeccionar l'instrument o, o simplement doncs, cap al seu conte uh, vagi tirant, no? Els Ux Bauman és un dels molts projectes del Servei de Joventut i Lleure de l'Ajuntament de Terrassa. Els membres de l'Associació Cultural Indirecte són els encarregats de gestionar i dinamitzar els cursos. A més a més, la Bauhaus, situada davant del trenet de Vallparadís, ofereix mensualment concerts gratuïts dels seus grups residents. El proper serà el de Triax més Sacred Violence, el proper 22 de març.